Passegem pel jardí dels mandales amb Lourdes Prat. I ja anem tancant aquesta etapa de fer el Jardí dels Mandales del nostre programa de salut i de benestar els dissabtes. Deixarem d'entrar després de l'Estereire, després d'aquest Gente Viajera, i ho farem cada dia a partir de les 7 de la tarda. De 7 a 7:15 serà la nova cita a partir de la propera setmana. I tindrem diferents convidats, entre ells algú que us vull presentar ara mateix. Serà un dels protagonistes de les tardes dels dimecres. Ens parlarà de la ment i ens parlarà de coses molt interessants. És el doctor en psiquiatria, Joan Escoté. Bona tarda, benvingut. Hola, molt bona tarda. Institut de la Ment és el lloc on us trobeu i és, podríem dir, el que us dediqueu, al món de la ment, la psiquiatria. Però, a banda de la psiquiatria, dins d'un institut de la ment, com tenim aquí al Principat d'Andorra, trobem d'altres coses o trobem d'altres professionals, però tots estan enllaçats en la ment. La ment és el punt que destaca, no?, en tot el que volem buscar en aquest institut. A què us dediqueu concretament, Joan? Bé, doncs la paraula ment al seu moment vol dir que no és la part biològica, no? Sinó que perquè la part biològica des del punt de vista mèdic seria neurologia o neurocirurgia, sinó precisament la part humana que no és ben bé biològica, per tant també es podria dir de psicologia o de la ment. Llavors, en l'Institut de la Ment hi ha diferents professionals, especialment psicòlegs, de diferents branques des del punt de vista clínic. La paraula institut també vol dir que no és un centre únic i exclusivament de tractament, sinó que és un centre que el que pretén és que els professionals que hi estem sigui un lloc, evidentment, també clínic, és a dir, d'ajuda i de tractament, però també un lloc d'investigació, de compartir informació, és a dir, amb el sentit més ampli del que vol dir la paraula institut. La gent va derivada d'un altre metge o algú amb alguna inquietud concreta que creu que està molt relacionat amb la ment, com podria ser una ansietat o un malestar o no parar de donar voltes, pot anar directament a fer una consulta a l'Institut de la Ment? O sigui, ens estan venint persones de tots els camins possibles, és a dir, directament per una patologia detectada, potser per un metge general o per un altre especialista en medicina, que considera que pot ser útil la intervenció d'un psicòleg o d'un psiquiatre i el deriva allà. Una altra possibilitat és a vegades familiars, coneguts, de persones que han estat ateses, moltes vegades també d'acompanyants que han vingut i que els hi sembla que era un bon lloc, o a vegades també a través d'internet. Avui dia es té molt en compte, o cada cop més, que al veure un malalt, al buscar una patologia, es busqui la part emocional. Aquesta part emocional també està d'alguna manera relacionada amb la ment? Bé, a veure, des del punt de vista ara més mèdic, tot el que tractaríem els psiquiatres s'ha de considerar malaltia, patologia, com a tal, que és una de les potser diferències en psicologia. En canvi, el psicòleg clínic, tracta també situacions clarament de patologies, però també pot ajudar o tractar situacions de disconfort, jo diria, és a dir, de situacions en què la persona nota unes molèsties, unes preocupacions, etc., però que no arribaria a la categoria de patologia. Ara ja contestant més a la pregunta que se m'ha fet. Qualsevol patologia, per dir-ho així, orgànica, és a dir, que no sigui de la ment, específicament, sempre hi sol haver una vessant de la ment, encara que sigui per la part adaptativa, no? Imaginem-nos un càncer, que seria la patologia, per dir-ho d'alguna manera, més orgànica. Aquesta persona, clar, la por, la preocupació, l'angoixa del que li pot passar, o del que li està passant ja pot poder rebre una ajuda de psicologia, segons com també de psiquiatria. Però és que també al revés, qualsevol patologia clarament orgànica, si hi ha una gran afectació de la ment o psicològica, habitualment aquesta patologia orgànica pot empitjorar molt. Per exemple, en el cas dels càncers, si la persona està deprimida, està demostrat que les defenses baixaran, les defenses són molt importants de cara a intentar ajudar i a controlar el càncer i probablement el càncer s'escamparà més i la quimioteràpia no serà tan efectiva.
És a dir, que tot està una miqueta lligat, no? I jo en aquests moments em recordo, i et voldria dir, Joan, una frase que és un text ayurvèdic sagrat, i digue'm amb què estàs d'acord, si estàs d'acord, si no estàs d'acord, si és totalment cert. Diu així: aunque tenga profundos conocimientos académicos, si el médico no entra en el corazón del paciente con la llama del amor y la luz del conocimiento, no puede tratar de forma adecuada la enfermedad. Això és un text ayurvèdic sagrat de Charaka Sarita, i penso que està una miqueta fregant el que ens deies, no? Que tot té un rerefons, no? Que és important. A veure, jo en aquest cas estaria absolutament d'acord, és a dir, qualsevol persona que ens escolti, nosaltres mateixos, en qualsevol moment podem haver tingut una malaltia, fins i tot una simple grip o un simple refredat. En aquests moments en què ens sentim malament, estem extraordinàriament pendents de com ens intenta ajudar el professional que ens intenti ajudar. Per tant, si aquest professional no connecta amb nosaltres, tenim, per exemple, la impressió que està passant, que està més pendent del rellotge, etc., difícilment ens sentirem amb el suport tècnic professional. I això fins i tot amb les patologies més físiques o més orgàniques. La diferència, ens l'has explicat una miqueta, entre un psicòleg i un psiquiatre és la franja o la divisió està en què el psiquiatre ja tracta una malaltia, no? Que ja sap que hi ha una malaltia, i això vol dir que el tractament d'un psiquiatre va sempre acompanyat de fàrmacs? No ben bé així. A veure, jo penso que la principal diferència per entendre'ns seria un metge psiquiatre primer és metge. Per tant, estudia tot el cos humà des del punt de vista mèdic, en definitiva és metge general, per dir-ho d'alguna manera. I a partir d'aquí li interessa i estudia totes les patologies, els símptomes, etc., que hi hagi a la ment que no siguin demostrats orgànicament. Si són demostrats orgànicament, és el que deia abans. Si ja fos més indicació d'operació, estic simplificant, seria el neurocirurgià. Si no és d'operació, seria el neuròleg. Vale. El psicòleg clínic, l'enfoc de la formació ve d'un altre camí. És a dir, ell ve, parlo d'ara, actualment, no només històric, ve de l'estudi de la psicologia humana amb el sentit més ampli, és a dir, de la conducta, de les emocions, etc. Per tant, un psicòleg en formació bàsica també pot ajudar els nens amb el sentit de psicologia escolar, pot servir per selecció de personal, però la tercera vessant seria la part, diguem-ne, de sofriment o patiment. Per tant, aquest psicòleg s'hi atansa el sofriment de la ment a través de la normalitat. Evidentment, que hi pot haver un punt de confluència. Però és un punt petitet, per dir-ho d'alguna manera. Doncs ens has fet un favor, perquè sempre hi ha aquesta qüestió de que el que va al psiquiatre és que ja està boig, que ja té aquest diagnòstic, i ara ens has aclarit que el que va al psiquiatre potser no està boig, ni té aquestes patologies, sinó que va veure un metge que té uns profunds coneixements en medicina i que pot descartar si el que està patint és una malaltia física o simplement és una malaltia mental, no? De fet, a veure, l'obligació del psiquiatre com a metge quan hi va a una primera visita és precisament això, descartar qualsevol altra patologia física o farmacològica, a vegades poden ser els fàrmacs, no sé, per exemple, el Ventolin mateix pot donar molta ansietat per si mateix, o l'hipertiroïdisme, és a dir, descartar que hi hagi aquestes patologies, o si són, calibrar fins on és la causa dels símptomes. Això seria la primera obligació. La segona del psiquiatre sí que és, de tot l'arsenal farmacològic, intentar, en aquell cas concret, en aquella situació concreta, seleccionar si hi ha alguns fàrmacs, uns, és a dir, més d'un o un de sol, que li pot ser útil a aquella persona. I, al mateix moment, seleccionar o veure si, a part d'aquesta intervenció psiquiàtrica, pot ser útil una intervenció psicològica amb aquella mateixa persona. Per això, en molts casos, hi pot intervindre amb la mateixa persona el psiquiatre i el psicòleg. Fantàstic. Per què hi ha aquesta creença o aquest definir, quan li preguntes a algú, saps la diferència entre un psicòleg i un psiquiatre, i que et digui, el psiquiatre és el que sempre et dut pastilles i l'altre no?
Per què s'ha creat aquest concepte? És cert que el psicòleg, per la formació i perquè no és metge, no en pot utilitzar. Per tant, ja queda descartat. També és cert que el psiquiatre, si hi ha algun medicament que li pot anar bé, té l'obligació d'utilitzar-lo. Per tant, al final sí que és bastant veritat de que el psiquiatre amb molta probabilitat pot ser que utilitzi medicació. I tornant, a la pregunta d'abans de la bogeria, jo tornant també a el que seria la història, l'origen de la psiquiatria, que els psiquiatres van ser els metges generals, per dir-ho així, que tenien que detectar i decidir si una persona estava tan desequilibrada que no podia estar en la societat i tenia que estar en un centre especialitzat, fins i tot per protegir-lo. És a dir, que estic parlant ara el que podríem dir manicomis, centre psiquiàtric d'ingrés, parlo dels orígens, i que s'ha de viure, des del meu punt de vista, com una protecció. És a dir, aquella persona que estava malament, amb al·lucinacions, etc., que amb la societat, a la millor, poso un exemple, podia insultar el rei, i això era pena de mort, o podia fer una caça furtiva i era pena de mort. Si es demostrava que era dins de la seva psicosis, era al revés. La societat volia, i d'alguna manera vol a vegades, que estigui en un centre que se'l tracti i que se'l protegeixi. Doncs els metges que es van començar a interessar en diagnosticar i després si estaven ingressats en tractar, són els metges que posteriorment van originar la disciplina de la psiquiatria. Per tant, sí que és cert que dins el tractament dels psiquiatres hi hauria aquest grup de pacients, que per desgràcia continuen sent-hi, que en el moment més extrem seria la psicosis, per tant, psicosis d'ara seria històricament la bogeria antiga, però, lògicament, el psiquiatre també està visitant i tractant, i de fet és el gruix més gran de persones que tenen una patologia, un malestar o una patologia, que no és del grau o del tipus de la psicosis. Per tant, posem que el 80 o el 90% dels tractaments s'estan fent ambulatoris. I vostè que ja té una llarga carrera, doctor Escoté, la societat està patint les mateixes malalties, les mateixes patologies que tracta un psiquiatre fa 20 anys que ara? O apareixen noves tendències, i estic pensant ara potser en que la gent cada vegada més jove doncs, té problemes lligats amb addiccions, podríem dir, amb l'internet, amb les màquines de jugar, amb coses d'aquestes. Han aparegut noves patologies? A veure, jo l'opinió que tinc és que les patologies en essència són les mateixes. És a dir, està superdescrit històricament l'equivalent de la psicosis maníaco-depressiva o trastorn bipolar, de l'esquizofrènia. Per exemple, a l'època dels romans està també molt demostrat que hi havia una greu patologia a la societat de Roma, m'estic referint segle III, segle IV, d'addicció al joc. S'arruïnaven famílies de llavors. Lògicament el joc de llavors era el circ, s'apostava sobre el que es feia al circ, doncs ara a la millor s'apostarà a través d'internet i a distància. Però l'essència, que seria l'addicció, és la mateixa. És la mateixa, canvia només la manera d'entrar en aquesta addicció, no? Sí, per exemple, jo vaig arribar a veure històries clíniques de fa uns 70 anys, on les al·lucinacions dels esquizofrènics ingressats en aquell hospital psiquiàtric durant molts anys estaven absolutament referides als marcianos, a l'adopció dels extraterrestres, que estem parlant de persones que van ingressar als anys 60-70 i que, la societat en aquell moment vivenciava molt aquesta situació, no? Ara, des de fa anys, jo no he visitat mai cap primera visita en què les al·lucinacions i les sensacions alterades d'aquella persona amb esquizofrènia sigui d'aquest tema. Serà d'un altre. A la millor sí que pot ser ja també d'ordinadors, del mòbil, però l'essència és la mateixa. Doncs són temes molt interessants, Joan Escoté, temes que avui presentem
i que en aquest canvi de temporada, en aquest dia a dia que farem al Jardí dels Mandales de 7 a 2:15, doncs tindrem fixa cada dimecres, i no només parlant amb el doctor Escoté, sinó que tindrem d'altres professionals especialitzats en d'altres coses, perquè vosaltres en l'Institut de la Ment teniu un especialista, podríeu dir, gairebé doncs, per cada cosa, no? Perquè teniu un especialista en violència de gènere també, amb nens, perquè es tracta diferent, m'imagino, un nen que un adult, o si presenten la mateixa malaltia es tractarien igual? A veure, la situació del nen canvia radicalment, i també en funció de l'edat. Posem un nen que en 12 anys tingui una depressió, la manifestació d'aquesta depressió, a part d'una depressió fins i tot molt endògena, serà molt diferent si aquest nen té 17 anys o si aquesta persona ja en té 25. Llavors, a l'Institut de la Ment el que s'ha intentat des del començament és seleccionar el personal, les persones que hi treballen, que no sigui l'únic lloc que hi treballen. És a dir, hi ha psicòlegs allà que treballen en algun altre despatx perfectament, però que sí que allà treballin especialitzats en alguna matèria. Des de psicoanàlisi psicodinàmic, o fins a això, teràpia de parella, teràpia sexològica, nens... Que tindrem molts temes a tractar durant aquesta temporada i que estem encantats de tenir-lo aquí amb nosaltres al Jardí dels Mandales. Gràcies per aquesta pinzellada. Avui només ha sigut una petita introducció i ens retrobem en aquestes zones el dimecres dins del Jardí dels Mandales. Gràcies, Joan Escoté. Molt bé, moltes gràcies. El Jardí dels Mandales. Amb Lourdes Prat.